una cosa que no s'acostuma a tractar en el dia a dia. O sigui, sí que moltes vegades ha comentat que beure molt o drogar-se és dolent, però en realitat no saps què comporta. S'informa molt, però tampoc, si t'ho pots imaginar, però tampoc saps què realment. Sí que informats, però no que crec del tot conscienciats. O sigui, sí que ens diuen que això fa això, però una cosa és que t'ho expliquin i altres veure-ho. O sigui, en general no crec que hagin vist activament el que fa les persones, simplement et diuen el que fa i ja està. Crec que això podria ser millor a l'hora d'entendre com funciona això. Home, jo crec que ens n'han parlat bastants cops, però sí que a vegades hi ha moments on no estàs estar informat com et penses. Realment, segurament ja no sabem res, ens creiem que sabem molt, però en veritat no, però alguna cosa sabem, però jo crec que falta l'ensenyament. Sabem que és dolent, però no sabem per què, llavors jo crec que es podria sempre explicar una mica millor. És com una cosa que t'ensenyen, o sigui que coneixes, però que no t'expliquen bé. Jo crec que, en part, perquè és un tema potser delicat, però crec que sí que ens hauríem d'explicar, perquè si algú es troba en una situació d'aquestes, doncs hauria de conèixer bé o a mínim què s'està prenent i tot això. M'ha arribat, o per internet, que a vegades no sé ni si és verídica, perquè les xarxes socials també hi ha molta fake news, també això, alguna xerrada de l'escola que ens hagin fet, i potser per als meus amics, no en tot social. Xerrades a l'escola o a vegades entre els companys que ens parla o la família, consells familiars. Potser gent que ha patit una addicció, o sigui que està una mica familiaritzat amb la situació, diguéssim, perquè és com que realment t'està explicant una història que ha viscut i que tu saps que és veritat i que no són fets o dades o estadístiques, perquè sí que les estadístiques poden ser veritat, però al fons si una persona t'explica el que li ha passat i veus realment com l'ha pogut afectar, doncs és més proper. Poder estaria millor que una persona que de veritat ha estat enganxada, que ha patit tots els efectes i que ho ha superat inclús. Primer per la família, perquè crec que la família és una part molt important i a vegades és només un no fumis, no tal, no sé què, no et donen com l'oportunitat d'aprendre aquestes coses. I l'escola, m'és igual, l'escola, l'esplai o qualsevol persona del carrer, no ho sé, amb activitats o només parlant i dialogant, que sigui una cosa de dos, que no només t'estiguin parlant a tu.